Millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ofereix el MAC Express. Al programa d'avui farem un repàs exhaustiu al sismògraf, el que ha donat de si i han pogut gaudir milers de persones que han decidit moure's amb l'esdeveniment que impulsa la dansa contemporània al nostre país. També veurem els premis que ha recollit el Bosc, l'obra d'una càpsula de teatre, el concurs del Foment Martinenc de Barcelona. El drama de Xavi Rossell, Laia Planella i Anna Umatell ha triomfat a la capital. I visitarem l'exposició d'Integra, que en motiu del mig segle de vida obre les seves portes a tota la societat per veure la seva vinculació amb l'art. Aquests dies podem veure una mostra del treball dels alumnes al Museu de la Garrotxa. I és que som cultura, som el MAC Express. El sismògraf ja ha fet moure tota la Garrotxa. El Festival de Dansa Contemporània marxa amb un bon regust de boca, després d'haver gaudit de 4 dies intensos, 30 espectacles repartits per tota la ciutat i una dada destacada, 19.000 assistents. Els espectacles de sala han tingut, jo crec que un ple absolut tots, o sigui, el 100% d'ocupació, i els espectacles de carrer han estat molt massius, de fet, tan massius que alguna gent ens ha comentat que acabes veient una mica malament els espectacles de tanta gent que hi ha. Cada any inventem noves formes perquè la gent ho pugui veure millor. Aquest any la gran grada que hem muntat a la plaça Major jo crec que ha facilitat molt perquè el Sismohop era una de les activitats que tenia més afluència de públic i amb la grada jo crec que hem guanyat molta visibilitat i molta comoditat. De totes maneres, el que més valora l'organització i el públic és la qualitat de les propostes. Cada vegada hi ha una major comprensió cap a la dansa contemporània entre el públic cultural i no tant habituat als espectacles. La veritat és que estem molt contents. Aquest any era una mica de risc la programació perquè hi havia moltes produccions, moltes estrenes, que encara que acompanyis els projectes i vagis veient assajos, clar, fins al moment final de vegades no saps com acabaran essent, i en canvi jo crec que ens podem mostrar molt satisfets del resultat artístic de totes les propostes que s'han presentat al festival, perquè crec que han estat de totes les dimensions, per tots els gustos, una mica de totes les temàtiques, amb formats molt diferents, molt diversos, i el públic, que finalment és el més important i és per qui treballem i per qui ho fem, jo crec que ha gaudit molt i ens han fet arribar molts de ara molt bé, ens està agradant tot molt, i això és el més satisfactori que passa durant el festival. Ara baixa el moviment a Olot, esperant però que hagi servit per fer créixer la intensitat de la dansa arreu del país. I per acabar, una reserva segura, la del 25 al 29 d'abril, dates del proper Festival Sismògraf. Por más que insistas no voy a quedar, oh, sin l'itinerari de dansa del Sismògraf és l'espectacle que acostuma a culminar els 4 dies de festival. 4 jornades en els que un grup de 23 persones han pogut participar en el projecte Millor Públic, una iniciativa que permet viure el festival amb una mirada diferent, més propera als intèrprets, artistes, ballarins i professionals de la dansa que componen el Sismògraf. És una iniciativa que ja va començar fa 4 anys, amb el primer Sismògraf dedicat a la dansa, i es tracta de
estar reunits o de reunir un grup d'espectadors doncs, que volen viure el festival, no únicament sent espectadors que van a veure espectacles, sinó participant d'un grup, que és el que formem nosaltres, aquest grup, en el qual els anem donant eines i ells van compartint la seva mirada doncs, amb altres companys i anem d'alguna manera organitzant i reflexionant conjuntament. Participar al projecte Millor Públic t'aporta privilegis com a espectador. Aprofundeixes en cada actuació i pots interactuar amb els professionals. Per mi era, bueno, saltar a una piscina per no saber res de dansa o coses d'aquestes, perquè no sóc que dansa, però m'ha fet, bueno, m'ha escalfat el cor, diguéssim, per poder participar. El que vam fer he trobat com un regal molt gran. Participar al Millor Públic el que et porta és viure molt intensament i molt des de dins tots els espectacles del Sismògraf. Això, sense ser Millor Públic, també podries fer-ho. El que porta, a més, és el debat, la reflexió amb la resta de participants, perquè cadascú té el seu bagatge. Hi ha gent que ve que sap o que és més espectador de música o de teatre, o sí, de dansa, i la barreja que es fa d'un i d'altre, de les visions, està molt bé. Parles amb la gent que han creat una obra, per exemple, i llavors, com que parles amb la gent que han dansat o ha creat, doncs veus més el que hi ha darrere de tot això, no? I això també em va omplir. Com a Millor Públic et pots colar entre bastidors, diguem, per veure com treballen i com parlen. És un espai on convidem artistes i ells poden tenir contacte directe amb els creadors i fer-los preguntes i, per tant, és també crear un espai de diàleg i de debat que no és per donar respostes, però per assegurar-nos les preguntes. Hi havia un gest que vam fer el primer dia un parell d'espectadors que era "vinc així i m'agradaria sortir així". I això és molt gràfic i molt il·lustratiu del que també nosaltres teníem com a objectiu, no? Que és aquest alimentar preguntes, posar en contacte mirades i empoderar aquest grup de 23 persones per confiar en la seva mirada i per confiar en les connexions que ells mateixos creïn entre espectacles, entre tendències, a través de les eines que nosaltres també els hem pogut donar durant aquestes sessions. El Sismògraf és també un aparador important per a professionals del món de la dansa. Enguany, uns 200 programadors han fet estada a la capital garrotxina durant el festival, en busca de talent o d'idees. Han vingut del territori català, de la resta de l'Estat, de França o també a nivell internacional, per exemple, del Canadà. Comencem els flaixos culturals d'aquesta setmana amb un documental. A Can Trona de la Vall d'en Bas, el proper divendres 4 de maig, a les 8 del vespre, s'estrenarà un nou Docs Barcelona del mes, en versió original subtitulada. En aquesta ocasió es podrà veure Un home millor, una història real centrada en la vida d'una noia de 18 anys que fuig de casa per escapar-se del seu xicot, que ha abusat d'ella els darrers 2 anys. Dues dècades després, la protagonista demana a l'abusador que es reuneixi de nou amb ella per veure si assumeix les responsabilitats de les seves accions violentes. El mateix dia, però, a les 9 del vespre i al Teatre Principal d'Olot s'hi representarà Adossats, una comèdia amb Rosa Renom, Jordi Bosch i Ramon Madaula. Es tracta d'una obra on 3 generacions de Jordis celebren plegats la diada de la seva festivitat, però ho faran envoltats de roses plenes d'espines, de dracs que treuen foc i de cavallers poc valents. El dissabte 5 de maig, els xerrics celebren el seu 16è aniversari. Ho faran a la plaça Rector Ferrer, amb una diada castellera que comptarà amb l'acompanyament d'altres grups convidats. La jornada commemora la primera actuació de la colla a la capital garrotxina. El mateix dissabte, a les 6 de la tarda, es lliurarà al Teatre Principal d'Olot la distinció Ales de la Cultura, a Pep Fargas, en reconeixement de la feina feta en favor de la cultura al llarg de la seva trajectòria. En l'acte es gaudirà d'una actuació i una glosa en la seva figura per... I no ens movem de dissabte perquè a 11:45 de la nit pujarà a l'escenari de la Sala del Turín el grup Ratzinger. Els bilbaïns van néixer fa gairebé una dècada i la formen gent que procedeix del punk i que veuen molt d'influències rockeres per combinar aquests dos estils i fer un directe explosiu pel públic.
I per acabar, el diumenge 6 de maig a les 6 de la matinada hi haurà la celebració anual internacional per escoltar els sons de la natura durant la sortida del sol, el Dawn Chorus Day, un espectacle on els intèrprets són els ocells que van creant una sinfonia natural. Ho organitza l'agrupació naturalista d'Olot i la Garrotxa, al pavelló de bany dels Tossols. Moltes gràcies, Fumé Martinenc, i moltes gràcies per aquest premi. Visca el teatre i llibertat pels presos polítics. Laia Planella agraïa d'aquesta manera el premi a la millor actriu principal del concurs de teatre del Foment Martinenc de Barcelona, que va valorar molt positivament la representació teatral al Bosc de la companyia olotina Una Càpsula de Teatre. En concret, l'obra dirigida per Xavi Rossell competia en 48 companyies de tot Catalunya, de les quals només 7 van aconseguir nominacions en la fase final. I al ser una obra de petit format, el Bosc només optava a 5 premis. Doncs bé, la companyia garrotxina va gaudir d'una nit inoblidable. 5 nominacions i 5 guardons. El director Xavier Rossell va aconseguir el segon premi a la millor direcció. Anna Aumatell, per la seva banda, va recollir un tercer premi a la millor actriu principal. El Bosc també va recollir un premi especial a la singularitat per la intervenció de Laura Plasència, amb música en directe. Dos primers premis, un el de la millor escenografia, que transporta directament a una casa allunyada i aïllada perduda en la natura, i l'altre cap a Laia Planella, millor actriu de tot el concurs. L'obra dramàtica, plena de girs argumentals i una tensió palpable en els 80 minuts de la funció, es podrà veure de nou a Olot properament, el dissabte 26 de maig, a les 8 del vespre, al Teatre Principal d'Olot. Aquest procés va començar el 2011, vàrem començar a treballar tot el tema de l'estimulació sensorial. De lo que coneixíem, tot estava molt enfocat a nens, i vàrem pensar què podríem trobar, quina eina podríem trobar perquè els adults poguessin també fer tot aquest tipus d'estimulació més sensorial i gaudessin, no?, amb alguna activitat que els agradés molt. Era un grup que els agradava molt pintar, experimentar amb la pintura, i vàrem decidir, doncs, tirar endavant tot aquest tema de buscar, a través de la fotografia, a través d'imatges, a través de sensacions que ells havien tingut, doncs, obres, no?, crear obres. Al principi vàrem experimentar amb molts instruments, esponges, pinzells, brotxes, roba, cotó, experimentàvem, eh? I d'aquí va sortir ja una exposició que vàrem fer el 2013, que va anar molt bé. Això els va agradar moltíssim, veure que tenia una finalitat, aquesta activitat que ells estaven fent, tenia una finalitat que era gratificant per ells. Tot això ho hem anat experimentant amb exercicis a fora al nostre jardí, vale? I després, quan entràvem a dintre, triàvem de les fotos que havíem fet, d'allò que havíem sentit, triàvem què podíem fer. Vale? Ells triaven els seus colors, tenen colors molt característics cada un d'ells, maneres de pintar molt característica, i això, bueno, es pot veure amb les obres. I a partir d'aquí vam començar a treballar i a fer, sempre des de passant-s'ho bé, des de ser lliures de lo que estàvem fent, sense cap pressió de fer cosa concreta ni que ningú s'opinés si estava bé o malament, sinó vinga, som-hi, fem i a veure què surt. El dia 5, que és l'últim dia de l'exposició, finalitza amb una subhasta que es farà en aquest mateix museu,
bueno, una mica doncs, això, per posar a la venda aquests quadres i que les persones doncs, que hi estiguin interessades doncs, se la puguin emportar a casa i gaudir-ne. I alhora doncs, servirà també per recollir bueno, una mica de fons econòmic per doncs, continuar treballant aquestes activitats i d'altres. Ha arribat la primavera, fa més bon temps, el solet ens acompanya i ens creixen les ganes d'anar a la costa, i més, si és regalat. Si contesteu correctament la pregunta que us farem a continuació, optareu a guanyar una estada d'una nit per a dues persones al Sagaró Hotel de la Costa Brava, amb entrada a l'Spa. Només ens heu de dir, quants espectadors han vist el Sismògraf 2018? No us adormiu i escriviu-nos la resposta a mac@olot.tv o bé feu servir l'etiqueta de Twitter MagExpress. Recordem, quants espectadors han vist el Sismògraf 2018? Va, responeu, que la costa us espera! Esconde
millorant la societat a través de la cultura. L'obra social La Caixa us ha ofert el MAC Express.